no només que permetrà, per exemple, que es puguin comercialitzar productes de la vinya, no?, d'aquí de Barcelona, sinó que també contribueixen a la integració sociolaboral. Aquí estem parlant de persones amb diversitat funcional que treballen aquí i que han trobat una via d'inserció sociolaboral amb un acompanyament amb professionals, amb una tasca que, com dic, recull el millor esperit del cooperativisme. I, per tant, estem parlant d'una feina productiva, però que també contribueix a la inserció sociolaboral a la ciutat.